Bones, família i amics de Produccions del Fobi, a una nova nit de por. I ja sabeu com funcionen els episodis. Jo em miro 3 curts de por, teòricament de por. Comento una mica per sobre, tampoc abuso, ni sóc professional, o sigui, jo comento com a aficionat. I bueno, espero una mica de feedback vostre. Deixeu en els comentaris què us semblen, què us agrada més, ja sabeu. Jo no me'ls miro abans, sempre els veiem junts, vaja. I només dir-vos que si has acabat veient aquest vídeo per casualitat, subscriu-te, deixa'm un comentari, no sé, apoya una mica el canal, que així sé jo que la cosa agrada, o si no t'agrada i vols dir-ho, també pots, o sigui, cap problema, mentre es faci amb respecte, cap problema. Però, bueno, vosaltres mateixos. Dit això, anirem ja per feina, ja tenim el primer aquí preparat, es diu A Soles, i a veure què tal. Aviam què ens hi trobem. Veurem això. Està bé. Jo això diria que és La Matança de Texas. No sé quina de les pel·lícules. Ella no sap qui li envia missatges. Exacte, deixar la porta oberta, ojo. És que a veure, per què deixar la porta oberta, filla meva? Estàs sola a casa, tanca la porta, no? De nit, veient una pel·lícula de terror, portes tancades. A veure què li diu ara. Hòstia, li envia fotos. Però no el truquis amb ell, truca a la policia, filla meva. Un altre que va morir. No més.
Doncs... Ojo, Està... Està molt bé, O sigui, aviam, és poc creïble que tu estiguis per la nit amb la porta de casa oberta, encara que sigui al pati trasero, i vinga, estàs mirant una pel·li de terror i, vinga, la porta oberta abans d'anar a dormir. Vale, no? Però està molt ben fet, bons planos. I aquest final, dius, poder girarà i passarà alguna més, i pam, i surt la mà i dius, aquí aquest susto està ben trobat. A mi no m'ha espantat, només allò, una alerta, però, hòstia, sí, està bé. Vaja, comencem bé la nit, després de l'episodi 4 de Nit de Por, que els curs van ser una mica fluixots, aquest pinta bastant bé. Així que anem a veure el següent, a veure què ens espera. Doncs ja tenim el segon curt preparat. Aquest es diu Hollow, i pel que veig aquí dalt, sembla que estigui gravat en primera persona, o sigui, amb càmera subjectiva, no? O sigui, el protagonista en si no el veurem, veurem el que veuria ell. No sé, poder m'equivoco, Però, bueno, anem allà a veure què ens trobem. A man involved in a motorcycle crash Sunday night on Route 13 remained in critical condition Monday, police said. Route 13 was closed both north and southbound with the accident near the southbound exit. El meu anglès és bastant cutre, però jo diria que estan parlant d'algun accident. Anar-li fotent a la botella. Poder és algun afectat a l'accident aquest que sembla que parlin per la tele. Ara sí que hi ha algú darrere la porta. There's no sign of her. Or any of her belongings. Aquest sembla el policia. We're going to drag the river and Vaja, que segur que han trobat un cadàver o alguna que seria la seva dona o alguna. we'll be in touch. If we hear anything, we'll let you know. You should get some sleep. Sí, això al final diria que és un intent de dormir, però no sé. Però el tio le va a bebercio. Police have located her vehicle northwest on Highway 12 on the outskirts of the city. A reported vehicle was dragged down Morris County River this morning. The body has not yet been found. But we know it was you. Police are asking for anyone with information to come forward. Tenia el cigarro agafat al revés, no? M'ho podreu confirmar als comentaris, sisplau. No té... Casa sense priva. Scott, you startled me. When did you come in? Are you okay? You look kind of sick. You shouldn't be drinking so much. Scott, are you okay? Sí, diríem que sí, no? Que la seva dona és la que se li ha passat alguna cosa.
I ara se li apareix. Ep. Almenys aquest no fa com la primera i aquest tanca totes les portes, ja està bé. Ganivet. Almenys tanca les portes, finestres, ja estarà dins el bitxo, no? O l'esperit o el que sigui, però... Ep, se senten cops. S'obria sola la porta i s'ha tancat sola. Bueno, sola. Ep. Està per tot arreu aquesta dona. Ah, i no se'n pot anar perquè també està per fora. Ui. Mala idea. Foten un home. I sense llum... Ah. Bueno, vaya sòtano, Ojo. Està buscant algo. Scott? Are you okay? No gaire, la veritat. Ui, ara amb llanterna, mare de Déu. Està millorant, Sí, porta oberta. Abans estava tancada. No gaire bé. Jo ganivet. Ja està això. O sigui, molt bé, perquè està gravat d'aquesta manera amb càmera primera persona, et fica molt menys, o sigui, et sembla molt més del que és, et fica dins el curt 10 cops més, no? O sigui, no estàs allò, veus que et va el tio amunt i avall, això no, com que es mou tot, et fa entrar al curt. El plantejament és genial, a més el detall de que ell se'n vulgui anar de casa, que és el que el 100% o el 99% de la gent faria, però apareixi la dona per fora, li don credibilitat al que no se'n pot anar de casa, però hòstia, aquest final dius, hòstia, has mantingut aquí els, no sé, 5-6 minuts al curt amb un nivell bastant top i les dues últimes escenes falla una miqueta, però bueno, estem millorant bastant el nivell de l'últim episodi de Nit de Por, així que no sé, anirem pel tercer i a veure què ens surt, no?
Doncs ja tenim el tercer curt preparat, a veure si mantenim el nivell del dia, que de moment està quedant un bon episodi de Nit de Por, i es diu No abres la puerta, així que ja sabeu, avui va de gent sola a casa que té les portes obertes o tancades, o sigui, no sé, avui no hi ha hagut el nostre amic de les ungles llargues de moment, a veure amb aquest últim, trobarem a faltar. Endavant, doncs va, comencem. No tens el LED? Mira, hòstia, que trucarà la policia? No, no trucarà. Vale, aquest era curt. No sé què comentar, la veritat. Ha estat bé, o sigui, bé. No sé, o sigui... No obres la puerta. L'obre el bitxo, bueno, l'esperit. Però bueno, ja has vist que està escrit, dirigit i filmat i protagonitzat pel mateix tio, o sigui, representaria que gairebé ho ha gravat tot ell i això és d'aplaudir, perquè costa molt fer un curt, ho dic per experiència, costa bastant i, hòstia, però bueno, poder massa escàs, no? 2 minuts i mig, poder desenvolupar una mica més, tocar un pat de cops, a la primera que no hi hagués foto, a la segona ja sí, algun girillo, allò que dius, no t'esperes. Però bueno, els dos primers d'avui han estat molt bé, sobretot el primer m'agrada molt, i el segon també, tot i que a l'estar en anglès no hem acabat d'entendre què havia passat, però bueno, podem d'allò que és un accident i que la dona aquesta estava morta i se li apareix, però està gravat en primera persona. M'ha agradat, en buscaré més d'aquests de primera persona i també en buscaré alguns, l'únic que no sé com ens ho farem, perquè si en anglès no en sortim. Em va recomanar un amic que mirés curs de terror japonesos, que això ja deu ser l'hòstia. Em buscaré, a veure si en trobem algun de subtitulat, allò, mireu-los just per veure si estan subtitulats o no hi ha diàleg, i us ho portaré amb següents episodis. Així que res més, només dir que si voleu comentar el que us hagi agradat més, si us agrada el canal, veieu els vídeos
i no podeu estar mirant a veure, ai, n'ha sortit més o no. Us subscriviu, que YouTube en principi t'avisarà de que t'enviarà quan tornis a entrar et dirà que tens un vídeo nou d'aquí del senyor pesat aquest que mira vídeos. I res més, fins aviat.